des de l'Ajuntament de Montcada, la nostra prioritat ha estat i serà estar al costat de les persones. Les retallades del govern central i del govern de la Generalitat ens han posat les coses encara més difícils als ajuntaments. A la nostra ciutat, les retallades de l'Estat i de la Generalitat han suposat la supressió dels serveis d'urgències del CAP. Han deixat suspès el projecte del soterrament de la Via de França. També han deixat suspès a l'Institut Montserrat Miró, l'Hospital Ernest Lluch i la residència de la gent gran i centre de dia Les Vinyes. Som una ciutat forta i mostra d'aquesta fortalesa són els esforços que des del consistori s'estan fent en els àmbits dels ensenyament i de l'atenció social. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora. Que tot està per fer i tot és possible. Miquel, Martí i Pol. Visca Catalunya lliure! All you need is love. All you need. Love is all you need.